les resistències van evolucionant, van convertint-se en el que es van convertint. Tothom troba el seu lloc dintre d'una protesta radical de carrer molt potent. A mi em semblava com molt poderós l'assemblea d'Ocupes de Barna. Es va ocórrer la idea de tapiar-li la casa al president de la Generalitat d'aquell moment. S'ha de fer una anàlisi i pensar que l'Assemblea d'Ocupes de Barcelona se'n va anar a Norris. Després va venir la criminalització i la fase repressiva. Tampoc teníem moltíssima informació i de fet no ens calia informació perquè teníem confiança plena en el que feia cada part del desenvolupament. Als anys 90, o sigui, el paper de Julia García Valdecasas, precisament, o sigui, no només fa de delegació del govern, sinó també segurament fa de directora d'alguns dels diaris i televisions. Premsa, gran debat a les assemblees. Per això vam apostar molta gent en que havíem de crear mitjans, perquè necessitem maneres d'explicar la nostra realitat. La pràctica va ser la que va acabar portant a terme la definició pròpia de canvis. Saliendo de tu casa, estar en cualquier lugar. Trencar el silenci, parlar de control social. I se li va acabar plantejant i explicant directament estem segurs que ets un infiltrat de la policia. També per la part de les dones, no vam saber potser dir fins aquí, això ara ho parem i comencem a parlar de les coses d'una altra manera. Per mi, l'ocupació va ser un espai de politització feminista, però també va ser un espai de politització anticapitalista. No llama el terrorismo hasta contra el sistema. La manifestació del 12 d'octubre del 1998 és la primera que col·lectivament es va valorar que s'havia de trencar la pau social. Dice que hay que salir a morder Book Street. L'única opció que tenim per posar sobre la taula aquesta contradicció del propi sistema és l'ús de l'acció directa al carrer. Fuego en las calles y en el corazón, no calles, pum, sonidos que amamantan la revolución.